arran de l'intent de la Generalitat Valenciana de tirar al carrer a una família amb quatre xiques en Almassora, hem demanat la compareixença de la consellera Bonig. Ha d'explicar per què, en vegada de protegir a la gent més pobra, encara s'enfonsa més en la misèria. No és acceptable de cap manera que a mig milió de vivendes buides al País Valencià hi hagi gent que veig a perillar el seu dret a un habitatge digne.